Segona cita de la temporada per als participants de la Copa de Catalunya de Resistència Off-Road. Al circuit de Masquefa, l'Anoia va acollir la prova que arribava a la seva sisena edició. Organitzada per l'escuderia Gasafons, la cita es va desenvolupar en una jornada calorosa que va reunir un bon nombre de públic al traçat. En la carrera, de 3 hores de durada, hi van prendre part més d'una vintena de pilots. Els vehicles estaven distribuïts en dues categories, la classe 1, reservada per vehicles de fins a 1.600 centímetres cúbics, i la classe 2, per a vehicles de fins a 2.000 centímetres cúbics. Ivan i Xavier Margarit van aconseguir la victòria després de donar 177 voltes al traçat al volant del seu habitual Citroën Saxo 1.6. El tàndem sumaria també el triomf en la classe 1, com ja van fer en la primera cita de la temporada, a Lleida. Tot i la menor cilindrada del seu vehicle, la parella liderava la carrera ja a l'equador de la cursa, amb un total de 90 voltes, una més que els segons classificats. Les diferències es van escurçar fins a poc més de 3 segons quan quedava mitja hora de carrera, però finalment Ivan i Xavier Margarit van conservar la primera posició. El segon lloc a Masquefa va ser per Gerard García i Juan Gracia amb un Volkswagen Golf GTI 2.0. Primers de la classe 2 acabarien la cursa 51 segons dels vencedors, sumant el segon podi de la temporada després de la tercera posició aconseguida en la cursa inaugural. A Masquefa, el podi el van completar David Voltà i Antonio Martínez. Els comandaments d'un Peugeot 205 1.6 van ser segons en la classe 1, per davant de Vicente de la Torre i Joan Soldevila, tercers de la classe petita i cinquens a la general de la jornada. David Tarín i Josep Maria López, amb un Seat Ibiza GTI, van ser segons en la classe 2, quarts en la classificació general. Tancarien el podi de la classe 2 Ramon i Eduard Gené amb un Opel Astra 2.0. La propera prova prevista de la Copa de Catalunya de Resistència Off-Road tindrà lloc el 20 de maig en el marc de la Diada Off-Road de Mollerussa.